perquè és la broma, la dona està experimentant el que és bueno, no? I diu, ostres, doncs això jo no m'he enterat de lo que és bo. Llavors, eliminant, per això dic que no ne parlen perquè ell també està com arrepentit d'haver sigut tan agressiu, però més enllà de l'agressivitat hi ha hagut una trobada dolceta, almenys els preliminars, i diu, i això s'ha de repetir. Bé, queda apuntat aquí, ja he dit a partir de la pàgina 121. Ui, sí, és que este és com tu vas portant el fulletó allà un personatge, un altre, fins que arribes, patapov, al desenllaç. El desenllaç és un fracàs, però que és un fracàs que després se reconverteix en un èxit. És a dir, jo he volgut, inclús, no hi ha cap personatge, i potser això és un aprenentatge que he fet del Jorge Amado, no hi ha cap personatge que l'hagi volgut pintar com a exclusivament dolent. És a dir, fins i tot un personatge repulsiu, com acabem de veure este comissari, doncs l'he volgut pintar en el toc d'humor, no? De dir, bueno, el tio se creu que allí és el policia més eficient i se creu que els capellans són comunistes disfressats, no? Que en aquella època se ho pensaven, no? Esperaven mostrar simplement els ridiculissos. Però ja no vull fer aquests judicis morals d'un torturador malvat i tal, no? O com el governador civil o la gent de l'Opus. Tracto de més aviat agafar-me pel costat tendre, humorístic, de veure les seues febleses humanes i evitar una mica els judicis morals i substituir-los per l'humor, pel ridícul, per la sàtira i la ironia. Un tema que te volia comentar és el del model de llengua. Jo veig que hi ha moments en els que efectivament utilitzes expressions col·loquials pròpies de la zona, però que en general, i quan intervé el narrador purament, el llenguatge és oriental. Llavors, això jo crec, és una opinió, que desorienta una mica. Desorienta perquè un esperaria que, parlant de Tortosa i sent de Tortosa, haguessis utilitzat un model de llengua més proper a la parla, com les normes de l'Institut d'Estudis Catalans permeten. Llavors, l'opció lingüística, finalment, va ser una opció, evidentment, teua, no te la va imposar ningú, i les correccions les vas fer tu? Un corrector de l'editorial, que no sé massa bé qui era. Mira, la imposició del model de llengua ve de la meva pròpia dificultat. És a dir, jo he estat format en oriental, en un estàndard oriental, i escriure en el meu propi dialecte me resultava massa difícil per la manca de domini de la llengua en aquest intent que ja t'he dit de que fos una llengua planera i transparent. Llavors, el que vaig optar en aquesta novel·la, i aquí potser també és quan un està treballant, se troba en les seues limitacions com a escriptor de poc ofici, perquè he de reconèixer que és la meva primera obra escrita, i és quan te n'adones i entens, treballant, te n'adones del que significa ofici d'escriure. I que més enllà que tingues idees i que sàpigues de llengua i que tot això, l'ofici d'escriure, òbviament, s'ha d'aprendre escrivint. Llavors, com a primera, aquí jo vaig tindre dificultat. I jo crec que en el fons és encara per la meva manca de domini de la llengua. I per això vaig optar per un estàndard, o sigui l'estàndard més estàndard, que és l'estàndard oriental, per a escriure la novel·la, en la salvetat de que els personatges, això sí, parlen en el dialecte. I és així com he resolt aquesta tensió. Però sí que és una cosa que també me va fer replantejar coses, no? Trobo interessant això que has dit de que escriure una obra d'aquestes característiques
te posa en contacte amb les teues limitacions lingüístiques. Sí, i aquesta va ser una de les que trobeu. Estàs aquí i dius, com afronto això? I les limitacions, perquè potser els meus recursos, treballar la llengua i l'estudia, però, clar, això és una cosa que tu escrius per a oferir a la gent. I tenir com ficar el màxim esforç per a que sigui una cosa assimilable. I això ho fas en els teus propis recursos. I jo crec que encara tenia prou limitació per a assolir. Escolta'm, jo parlo tortosí, no? Però, clar, escriure és una altra cosa. I el domini de la llengua per a que fos suficientment fluid, jo crec que encara no el tenia prou per escriure tota l'obra així. I que no quedés, jo què sé, en un exercici antropològic, no volia jo això. No era, o sigui, la meva intenció era oferir una obra per a que el lector la llegís bé i xalés llegint-la. I si és gent jove, com parlava, que també t'aprengués 4 coses que, per desgràcia i per deshonor, han caigut massa pront en l'oblit. I penso que tampoc no és tot. Ara encara potser se comença a parlar de memòria històrica, però és increïble que fa 4 dies hi hagués tota aquesta gent que aquí com si no hagués passat res, no? Llavors, no és per demanar comptes a ningú, però crec que tampoc no és socialment higiènic caure en oblit de segons quines coses. I això també ho volia reflectir aquí. Bé, Enric, suposo que t'han cridat de diferents mitjans de comunicació, que has parlat de la novel·la en diferents llocs, no? Sí, però... Quina consideres que ha estat la recepció de la novel·la? Doncs mira, en quant a mitjans de comunicació i mundillo literari, jo crec que ha passat absolutament sense pena ni glòria. Sí que m'han cridat a algun lloc, però més aviat a nivell local, i alguna recensió, però tampoc no he vist cap crítica, cosa que tampoc la veritat és que la crítica considero que és un avorriment, no és que me preocupés. És a dir, que per aquest costat és quasi com encefalograma pla. Però després hi ha hagut una altra cosa, que són els lectors. És a dir, gent que per diverses raons m'ha escrit, ha llegit la novel·la, a veure, la gent de Tortosa que me para pel carrer i tal, i això sí que m'ha ficat molt content, perquè els lectors, potser si algú l'ha llegit i no l'ha agradat, potser ja no es parava al carrer a dir-me, escolta, quina merda de novel·la has escrit. Però sí que molts de lectors, molta gent, en aquest nivell més planer de tu a tu, dir-me que, el que t'he comentat abans, que se n'havien rigut tant llegint-la, que l'havien llegit en una tarda, que quan van començar no van parar fins que la van acabar, o que se la van ventilar en 2 tardes. I això m'ha donat moltíssima satisfacció, perquè és el que veritablement pretenia. També he rebut correus electrònics de lectors que no conec, en també molts d'elogis respecte a aquest aspecte. Llavors, tampoc a mi el cercle literari, jo què sé, també de formar part de les meves limitacions. No soc un autor conegut, sort que vaig guanyar el premi, perquè si no, òbviament, no m'haguessin publicat la novel·la, i també reconec que, a veure, això és un producte de mercat, és com vendre sabates, i si jo vull que les sabates de la meva botiga vingui gent a comprar-les, doncs he de fer publicitat, perquè si no, el negoci no se m'aguantarà. I jo crec que també he fallat. És a dir, m'hauria d'haver espavilat més, potser, per a no picar en portes i per a trucar a este i per a trucar a l'altre i dir, ei, que aquí està això, difon-meu i tal. I potser he sigut una mica dropo. Dropo en el sentit, en la segona part del fet literari, que és la difusió